L'Ajuntament de Sueca acaba de comprar una parcel·la de poc més de 4.200 metres quadrats que destinarà a la construcció d'un complex de piscines a l'aire lliure. Estos terrenys es troben just al costat de les actuals instal·lacions de la piscina coberta Vicent Vera. La idea és això, la idea és muntar així un complex... 63.000 euros és la quantitat econòmica amb la que el consistori ha xifrat el cost de l'adquisició d'estos terrenys. Una operació on també s'ha contemplat una permuta amb unes edificacions de propietat municipal. Ara, des de la regidoria d'Esports es pretén començar a treballar en este ambiciós projecte. I és que amb les futures piscines, l'Ajuntament vol, a banda, aconseguir també altres objectius. L'orientació que volem donar a aquesta piscina és dir, liberar un poquet el tema de la piscina coberta, i al mateix temps donar-li això un poquet, a part de la competitivitat que pot tindre la competició. Un complex aquàtic vaig encara més enllà. Són 4.200 metres quadrats que poden donar opció a moltes coses més. Estic parlant d'una sèrie d'opcions que estem intentant veure com les juguem, perquè tot depèn de l'economia, clar. Altre dels assumptes que va tractar Carbajo fou el model de gestió d'aquestes futures instal·lacions. L'aposta de l'Ajuntament és que siga Gaia Gestió Esportiva, empresa que ja explota la piscina coberta, qui faça el mateix amb la descoberta. Tot això sembla...